permet-me suposar que malgrat no haguem gaudit de presentació oficial, més o menys així com jo, estàs assabentat de la meva existència, de les coses que faig. Benvolgut, jo ho reconec, què hi faré, covard de mi? No és que siguis cada tarda el meu tema preferit, vostres són les promeses que ningú ja complirà. La vida es desperta a l'IESCAN de Morvedre. L'aprenentatge multilingüe ressona a les aules. Anglès, Francès castellà, i valencià brollen al calidoscopi lingüístic d'aquest centre d'ensenyament secundari i batxillerat. els estudiants de 12 a 16 anys en secundària obligatòria i els de 16 a 18 en batxillerat assoleixen la competència comunicativa en les 4 llengües. Tu assenyales l'absis romànic d'una catedral i sou joves i forts i Doncs això, anàvem a parlar de les llengües d'Europa i després ens centrarem en les de Finlàndia. De l'intercanvi, més o menys, com veieu, ocupa. Si estiguera ben fet, pujaria un poquet més, però i també entra una miqueta en Suècia. I que simpàtics que s'us veu i quin mal devia fer i m'ho imagino, ho intento i t'asseguro que comprenc encara avui. T-shirt. What am I wearing today? A dress. What else? Jeans, trousers. Okay, very good. Where? Kiss. Okay, kiss it's easy. La diversitat lingüística esdevé un dels tresors que compartim arreu d'Europa. Els estudiants s'impliquen en l'aprenentatge de l'anglès pràctic. Do you remember? Do you understand? Is it easy to understand? Respirar, ai ben... Bien, par couple. Toujours par couple. 65, 71, 42, 39, 80. El francès avança com a segon idioma estranger. Molts estudiants el trien amb l'objectiu de complementar la seva formació. Présentation 1. Je suis Marcovatz. Ai, aquests dits no són senzills, de gent com jo. What do they make in this factory? Les noves tecnologies amplifiquen el desenvolupament de les capacitats lingüístiques bàsiques en les 4 llengües. Blogs col·laboratius, wikis i fins i tot webs pròpies dinamitzen la interacció a l'aula. Bueno, como sabéis, estamos dedicando estas sesiones a hacer unas exposiciones orales de algunas columnas, ¿no?, que pueden salir en la prueba de acceso. Ya hemos dedicado la primera parte de la clase a una de las exposiciones y ahora será Lavinia, Laura y Selene las que comentarán una de las columnas que habíamos seleccionado. The right way, please. First sentence, and let's hear it now. Hi, my name is Paolo. Hello, I'm Sylvia. Els mitjans de comunicació, especialment la ràdio i la televisió, guanyen presència a les aules. No vols dir que talles, sinó que digues, és a repetir... El llenguatge audiovisual d'una banda i el discurs radiofònic de l'altra faciliten l'ús oral de la llengua. Visualitzem. Tot l'equip està visualitzant les gravacions. I d'aquest pla, el més bonic, el més interessant, el de més qualitat és aquest pla. Oficial, més o menys així com jo. Llengua i cultura caminen de la mà a l'aula. Les festes, les tradicions, la gastronomia... formen part essencial del procés. Hello, welcome to the class of Second Chi in the High School of Camden Morvedre. Today we make cakes of San Dionis. Start. First, put in a container few water, add icing sugar and make it until it was dissolved. After that, add ground almond, slowly and move it again until solid. Move the mass as you want. At finish, put a little of colorant food on the form you have created. Estos son els dolços de Sant Dionís.
Primera cançó del primer bloc de cançons, per al dia que tots esteu esperant. Un altre llenguatge es deixa sentir. L'expressió musical, amb el seu caràcter universal, els entusiasma. Aquells temps que fins i tot al recordar no saps per què, però estàs content i vas veient coses pel món que t'estan agradant tant i agraeixes que entre els dos en fes... El Museu de la Informàtica recull els vestigis d'una tecnologia que vola en el temps. Fugaç d'una vida millor. Amagat en som molt joves per tenir res massa clar. Amagat en no sé què és, però nena no puc respirar. Ai, benvolgut, que estrany si un dia et vam fer mal. El meu amor, la meva sort, les meves... D'una realitat a una altra no menys important a la vida de l'IES Camp de Morvedre, on s'imparteixen cicles formatius d'informàtica. El benvolgut que ha arribat i es vol quedar. Va arribar el tiet amb barba llarga, els avis feien... L'activitat física, els jocs i l'expressió corporal compten amb una importància clau en el procés evolutiu dels estudiants. Diumenge heu crescut un pam i l'Ignasi jo li escoltava mil aventures de... Els aprenentatges tecnològics tenen el seu espai al centre. Tallers, ferramentes i pràctiques que amplien la competència social dels estudiants. Els professors tampoc volen perdre el tren de les llengües estrangeres. Per això cada dia acudixen al PALE, un programa d'aprenentatge de llengües estrangeres.